Bona nit. Cardedeu interposa una demanda judicial pels efectes estructurals del complex esportiu municipal. La demanda és de més de 900.000 euros. Al Cardedeu informatiu d'avui també farem una ullada al mercat de pagès que va acollir per primer cop la plaça de Sant Joan dissabte passat. I també us desvetllarem la programació de la Festa Major de Cardedeu d'aquest any. Enguany es posa èmfasi en fer la festa accessible a les persones amb mobilitat reduïda i amb sordesa. De tot això i de molt més en parlarem al llarg d'aquest Cardedeu informatiu. Comencem. Cardedeu ha interposat una demanda judicial pels defectes estructurals del complex esportiu municipal. La reclamació és de més de 900.000 euros i ve motivada pels desperfectes que van aparèixer poc després de la inauguració del complex. Cardedeu interposa una demanda judicial pels defectes estructurals del complex esportiu municipal inaugurat l'octubre del 2005. La demanda porta als jutjats els adjudicaris de la construcció i de la direcció de l'obra. Els motius són la responsabilitat contractual en l'arrendament d'obres i d'execució i per vicis estructurals tant en la piscina coberta com en les sales esportives annexes. La reclamació del consistori és de més de 900.000 euros. Aquest import és amb el qual s'ha quantificat la reparació dels desperfectes i els costos que tindrà suspendre parcialment les activitats. Poc després que l'Ajuntament recepcionés les obres el 2005, van començar a aparèixer defectes per elements inacabats i desperfectes en la posada en marxa de l'equipament esportiu. Això va provocar l'aparició d'humitats i especialment que el vas de la piscina anés perdent aigua. De fet, l'últim ple municipal ja va aprovar sol·licitar un crèdit extraordinari d'un milió d'euros per a inversions al centre esportiu municipal. Cardedeu ha impulsat un mercat de pagès cada dissabte i fins al mes d'octubre. Productors de Cardedeu i dels voltants vindran a la plaça de Sant Joan per oferir de primera mà els seus productes. És una proposta més de suport a projectes agroecològics locals. Verdures, formatge, pa, melmelades i llegums 100% ecològiques és el que ofereix la Fira de Pagès a la plaça, una iniciativa que s'ha impulsat per donar suport a projectes agroecològics que acull Cardedeu des del passat dissabte i fins l'1 d'octubre a la plaça Sant Joan. Aquesta és la primera experiència de venda setmanal directa del productor de tota la comarca. El projecte pretén promocionar els circuits curts de comercialització i alhora conscienciar de la cura de l'entorn natural i el medi ambient. Moltes vegades els productors, pel fet de ser productors, nosaltres ara mateix estem fent formatge i moltes vegades són empreses unipersonals i no podem estar per l'elaboració i per muntar una botiga, per exemple, amb un llarg horari. A nosaltres sí que ens ajuda. I això creiem que és bo de cara a promocionar el producte local, inclús per les pròpies botigues i el consumidor. La Païsa, l'Horta Ecològica Cal Salrà i la Fanaqueda han estat els primers en inaugurar la fira, però durant els següents caps de setmana es comptarà també amb d'altres productors locals com Balloc o Assaboreix la Terra. La fira també compta amb una part divulgativa, amb activitats de conscienciació de consum responsable, tastos de productes locals, tallers de conserves o concerts vermut. Per iniciar la fira, aquest dissabte s'ha comptat amb la participació del cantautor Roiguer, que posava el toc musical al vermut de productes agroecològics. Tenir cotxe o no durant l'estiu marca una gran diferència, especialment entre els més joves. Per això, durant el juny i el juliol, les autoescoles s'omplen per examinar-se abans de les vacances. Selectivitat acabada i estiu és la combinació que provoca corredisses per treure's el carnet de cotxe. L'Anna porta 20 pràctiques i s'examinarà el 26 de juliol, l'últim dia abans de les vacances. Això vol dir que està en joc passar l'estiu conduint o no? Sí, o sigui, aprofitaré el carnet al màxim, em sentiré molt més independent, no? Poder anar allà on vulgui, aniré el més lluny que pugui i l'aprofitaré, el disfrutaré, bueno, molt, molt, molt. El que preocupa l'autoescola de Cardedeu és sobretot la seguretat.
Diuen que amb els anys està oblidant que el cotxe és un vehicle que mata i els accidents augmenten, en part, per falta de preparació dels estudiants. Creuen que la gran quantitat d'escoles low cost ha generat aquesta crisi, a la que s'hi suma les vagues dels examinadors. Hi ha una quantitat de gent que va examinar-se que està augmentant quan en realitat estem en crisi. Això, clar, no és contradictori. Què està passant? Doncs els examinadors diuen que per culpa de totes aquestes autoescoles low cost presenten els alumnes sense preparar, amb la qual cosa que suposa més suspensos. Ara ja comencen a respirar, no han d'esperar 2 mesos per anar a examen. Els mesos de juliol i agost és quan les protectores d'animals noten un augment més gran de gossos i gats a les seves instal·lacions. La manca de recursos i el gran nombre d'abandonaments ha fet que l'associació Vilanimal col·labori amb el Racó de l'Adopció per tal de poder donar l'abast. Quan arriba l'estiu, l'abandonament de gats i gossos es dispara i els refugis i protectores s'omplen. Vilanimal és una associació petita que funciona bàsicament amb cases d'acollida. Per poder donar l'abast, ara també col·laboren amb el Racó de l'Adopció. Que trobes gossos que penses, caram, aquest està a propòsit, aquest truca gent per deixar-te un gos, que dius, caram, a l'època de les vacances t'ha entrat l'al·lèrgia, doncs una mica que et sona rarito, eh? Un exemple que li agradaria seguir és el d'Alemanya, on està permès crear un nucli zoològic a casa teva. Catalunya és una de les comunitats més compromeses de l'Estat, però tot i així encara queda molta feina per fer. Les protectores estem una mica deixades de la mà de tothom. Els ajuntaments ja s'estan posant les piles, sobretot per castrar i per controlar les colònies de gats, s'estan posant les piles, perquè les protectores això tampoc és una cosa que diguis te'n dona diners per fer, per tu pel teu compte anar fent més colònies, no, perquè et paguen un servei, diu, tanto tens per esterilitzar 50 gats i ja està, i això tenim, punt. En el que va d'any s'han donat en adopció un total de 100 gossos i 80 gats. Cada any centenars de nens i nenes dels camps de refugiats saharauis arriben a Catalunya a passar-hi l'estiu. Famílies d'acollida els obren les portes de les seves llars i els ofereixen la possibilitat d'evitar les difícils condicions de calor del seu país. Ara coneixerem el cas d'en Guadad, que ja fa més de 10 anys que es va quedar a viure a Cardedeu. Ja fa més d'11 anys que en Guadad va trepitjar Catalunya per primera vegada. Llavors tenia només 9 anys i era un més dels centenars de nens del programa Vacances en Pau. El projecte gestiona l'acollida d'infants dels campaments de refugiats saharauis que durant 2 mesos d'estiu conviuen amb famílies acollidores d'arreu de Catalunya. Vaig venir sense... no sabia res d'això, perquè allà, en aquells anys, allà als campaments no hi havia teles, no, clar, no sabia res. Tu et deien, et posaven... Vas a Catalunya, però no saps ni on està. Havies de pujar amb avió i tal, són coses que mai ni havies vist ni amb la tele. Però després les vas veient a l'aeroport i dius, hòstia, et quedes flipat. I dius, no hi ha res igual aquí. Els 2 estius, en Guadat ja havia començat a fer amics i parlava català. La seva família d'acollida a poc a poc també s'estava convertint en part de la seva família. En Guadat començava a viure amb un sentiment constant d'enyorança que ja no el deixaria, i és que allà on fos sempre trobava a faltar algú. Tens amics, tens família, que és com família aquí, i els trobes també a faltar. Mira, és com un joc, que vas allà, els trobes a faltar, vas aquí, els trobes a faltar. Però després de 6 estius, en Guadat ja no es podia acollir al programa més temps. S'havia fet gran i tocava prendre decisions. Per això els seus pares d'acollida li van oferir instal·lar-se amb ells de manera definitiva i poder continuar els seus estudis a Catalunya. Els infants són els més afectats per les difícils condicions de vida dels campaments de refugiats. Les necessitats bàsiques, com l'alimentació, aigua potable o atenció sanitària, depenen bàsicament d'ajudes humanitàries. Clar, és una oportunitat per ells que no la canviarien per res. Si diguéssim, tu li preguntes a un nen, t'agradaria anar 2 mesos fora d'aquí als campaments i veure el món de fora? Diu, clar, diria que sí. Han viscut sempre allà i se'ls fa llarg la vida. Programes com Vacances en Pau ofereixen una sortida a molts nens que durant els mesos d'estiu viuen situacions especialment difícils.
El fenomen Pokémon Go ha saltat als carrers de tot el món i els de Cardedeu no en són cap excepció. El primer videojoc viral que no es pot jugar des de casa ha enganxat a milions de persones a caçar els ninots japonesos, un fet que ja està generant polèmica per la seva perillositat. Fa més de dues setmanes es va estrenar Pokémon Go, un joc d'aventura en realitat augmentada que consisteix en anar a buscar i a caçar Pokémons que et pots trobar per tot arreu. Pokémon Go va ser llançat oficialment a Nova Zelanda i Austràlia el 6 de juliol, però a conseqüència del seu èxit s'ha anat estrenant a més parts del món fins a arribar al nostre país. Aquest ja ha causat més d'un accident i alguna mort. De totes maneres, la majoria ho troben com un joc perfecte per sortir a l'aire lliure. Pokémon Go és una bona idea, ja que fa que els nens que sempre estan jugant a casa puguin sortir i passar-s'ho bé. Ah, està molt bé. I el joc aquest és superdivertit. Pots moure't per el teu poble i trobar Pokémons diferents. Sembla una bona idea. Sí, els nens surten de casa una mica, no es queden jugant a casa. També hi ha persones que creuen tot el contrari. Deberían sacarlo. Es que deberían completamente eliminarlo. Me parece súper peligroso. Me parece que abstrae tanto de la realidad que realmente puedes poner en peligro tu vida y la de los demás. Per caçar una simple criatura virtual s'han arribat a viure situacions com la de Central Park ja fa uns dies. Es que tienes que estar conectado con los demás, ¿no? Y con lo que está sucediendo alrededor tuyo, ¿no? Porque si no es como, bueno, pasa lo que está pasando. Tot i els riscos, aquest joc ja compta amb més de 10 milions de descàrregues i les que segueix sumant dia rere dia. Avui és dijous, però tenim entrevista. En aquest cas, ens acompanya la presidenta de l'Associació d'Hostaleria de Cardedeu, l'Amèlia Vázquez, que ens parlarà del funcionament de l'entitat que presideix. Bona nit, Amèlia. Bona nit. Pues comencem centrant una mica la gent que ens estigui veient. Expliquem una mica com funcioneu, qui integra l'associació. Bueno, l'associació és que som quasi una trentena de socis i es va començar el 2014 amb el Flavi, del Cafè Central, que té una experiència de 40 anys en hostaleria, Gofis, Candell, la Nandi del Cal Agustí, jo mateixa, i vam començar a parlar de què volíem fer, perquè fer una associació és fàcil, però tenir clar els conceptes de l'objectiu d'aquesta associació no és tan fàcil, no? Llavors, el 20 de novembre del 2014, ja ens vam legalitzar. O sigui que ja fa temps. Llavors, nosaltres l'associació, jo crec molt en l'associacionisme, crec que és bàsic per poder funcionar dintre d'un municipi o de qualsevol cosa. Juntar-se a la gent, i amb aquesta gent, primera, que tu tens moltes més facilitats per treballar, perquè consensues objectius, tenim molts fronts oberts, com són temes legals, lleis, personal, formació, molts fronts oberts, i no es limita només a fer quatre activitats, perquè les quatre activitats no cal estar en una associació, es poden fer. I després nosaltres ens basem molt en l'ètica i en el companyerisme. Nosaltres som tot un equip de gent que cada un és un professional per si i ens hem de respectar. Ens han de respectar i ha d'haver-hi una ètica professional. No som ni competència ni amics. Vull dir, una persona ha de guanyar-se el prestigi del seu local amb el seu buen hacer. No matxacant a ningú ni fent res de tot això. Llavors, aquest és l'objectiu que nosaltres prevaleix i, basat en això, també facilita l'administració, perquè l'administració té una veu amb la que parlar i no té que difundir, no té que dividir-se en 50.000, que ja és complicat de per si. Per tant, l'objectiu seria fer pinya, canalitzar idees, també compartir-les. Exacte, compartir-les, millorar la nostra experiència, els nostres coneixements, compartir aquests coneixements i aquesta experiència, això és bàsicament. Vull dir, i després fer activitats, evidentment, però que no és l'objectiu únic, fer activitats. Això és un mes a més. Deies que es va fundar l'any 2014, fins ara el 2016, han passat dos anys. Quin balanç en feu?
Bueno, mira, hem fet la primera ruta del Pinxo l'any 2015, va anar bé. Aquest any hem fet la següent certamen, ha anat bé, força bé. El que passa és que som molt crítics. Molt crítics vol dir que cada vegada que fem una activitat la desnuem i què hem fet malament o què podem millorar de cara a l'any que ve. Perquè el que si no som és una associació estàtica. Sempre estem intentant evolucionar perquè hi ha coses que es desfacen i hem de crear nous sistemes. I el senzill és el que funciona, vaja el nostre concepte. Deies ara que sou molt crítics, autoexigents. Com funcioneu? Mira, nosaltres tot es decideix per assemblea. Tot es decideix per assemblea. Llavors, el que es decideix a l'assemblea, la junta directiva, és la que ho porta a terme, amb la col·laboració de tots. Vull dir, no es fa res sense estar consensuat. Llavors, una vegada això s'ha aprovat, es porta a terme. Llavors, hem volgut estar a la Festa Major el 2015 i el 2014, no ens ho permeten, aquest any tampoc. Seguirem insistint perquè crec que hem d'estar-hi i l'any que ve potser ho plantejarem d'una altra manera, no? I llavors el que sí que hem fet la festa, la Fira de Sant Isidre, també, desafortunadament ens han ficat en un foradet que no ens veia ningú. Jo suposo que de cara a l'any que ve ens tractaran amb el respecte i amb la consideració del que representem. I ara el que farem serà, de cara a l'octubre, el Festival Cardedeu, que crec que és una activitat molt maca, molt lúdica, molt divertida i que pot venir molta gent, no només del poble, sinó dels voltants. I això és el que pretenem, activar Cardedeu, perquè està mort, està molt mort. Ens pots donar més detalls d'aquest acte d'octubre? Pues... no. Vaja, doncs hem de fer seguiment. Ho hem presentat a l'Ajuntament i jo crec que l'ètic és primer parlar-ho amb ells, ja està mig parlat, però acabar-ho de consensuar amb ells, perquè crec que és important, no? Que l'administració i la gent social estiguin d'acord amb les coses que es fan. I d'altres projectes que tingueu així entre mans? Tenim molts de projectes. Ara hem fet la web de l'associació, l'estem elaborant. Amb aquesta web de l'associació és molt ambiciosa, el que passa és que no és ràpid. No fem res ràpid, fem poquetes coses i intentem fer-les bé. Per exemple, a la web hi ha una part oberta, que és pública, que en aquesta part hi ha una mica la història del que és l'associació i el que pretenem, qualsevol persona pot accedir-hi. Després, clicles, hi ha els socis que volen estar, hi són amb les seves especialitats, el telèfon, la capacitat que té cada un dels establiments, que és important perquè la gent s'hi va, que pugui trucar i reservar o fer el que cregui convenient. Inclús si hi ha algun soci que vulgui fer algun tipus d'activitat, com per exemple el tarannà, que va anar a cantar gent, doncs que pugui anunciar-ho i arribi la gent. Després també hi ha un apartat amb el qual el soci podrà demanar un treballador i el treballador podrà ficar les seves dades. I aquestes dades van a tots els socis perquè puguin fer les seves entrevistes i el que creguin. Una mica de bossa de treball, doncs, una miqueta de bossa de treball, però molt més directa, no? La persona que ho necessita i el que busca la feina. Què més estem fent? Pues tenim un Facebook també que anem anunciant les coses que anem fent, però tot està amb treball, mica en mica. Teniu xarxa amb establiments o associacions de la comarca? De moment no, perquè volem fer-ho, volem tenir contactes en temes legals, que està previst, o sigui que qualsevol persona que, per exemple, l'Ajuntament, no? Totes les ordenances que afecten el sector d'hostaleria, que puguin clicar i anar-hi directament. I això ho tinc que parlar amb l'Ajuntament perquè ens permeti aquest link. I qui diu això, diu doncs, la PIME, qui diu altres focus d'associacions importants que coneixo i parlar amb ells per veure de quina manera podem col·laborar, perquè tinguin informació de primera mà, no només del tema municipal, sinó del tema general a nivell legal. Molt bé, doncs seguirem molt de prop la pista de cara a aquest mes d'octubre, sobretot. Sí. Ja ens donareu a conèixer, quan us pugueu despatllar més coses, doncs ja ens ho direu. Gràcies. A vosaltres per venir. Nosaltres canviem ara radicalment de tema i obrim la plana cultural perquè amb l'agost arriba la Festa Major de Cardedeu i des d'ahir ja sabem quin és el cartell i la programació d'aquest any. Entre les novetats hi destaca un espai per a les persones amb mobilitat reduïda, tant els entremesos del 15 com també els petits entremesos. També el pregó es farà de forma simultània amb llenguatge de signes. Una altra novetat és que durant la Festa Major s'impulsarà la campanya No és no contra les actituds sexistes.
La Festa Major d'aquest 2016 es celebrarà de l'11 al 15 d'agost. La presentació del seu programa va ser introduït per les entitats que formen la Comissió de Festa Major, que per primer any signa la introducció al programa. Intentarem que els entremesos del 15 i els petits entremesos, que pensem que és dels actes més centrals de la Festa Major, en tant que són representatius de la cultura popular de nivell local, doncs tindran un espai reservat per a les persones amb mobilitat reduïda perquè puguin assistir-hi i marxar-ne quan vulguin amb total autonomia, i és una cosa que volíem obrir doncs, a la gent a fi de que fos accessible. El cartell, creat pel dissenyador i il·lustrador Joan Antoni Martori, ens mostra els elements dels entremesos del 15 i els relaciona molt clarament amb el nom del poble. Convertir Cardedeu tipogràfic en si, o sigui, agafar cada lletra i convertir cada lletra en un d'aquests elements. Llavors el mateix Cardedeu es converteix en els entremesos del 15 i els entremesos del 15 també són Cardedeu. Per tant, és això, aquest és el concepte del cartell. Aquest any el pregó serà interpretat pel grup de teatre Si fa no fa i per primer cop serà presentat amb llenguatge de signes. Una altra novetat d'aquest any és la campanya contra les actituds sexistes i homòfobes. Com a novetat a Festa Major tenim una campanya contra el sexisme i contra el masclisme a les festes. Ens han fet el disseny unes il·lustradores i dissenyadores d'aquí a Cardedeu que es diuen Al Local, que tenen un espai aquí al centre. I llavors la campanya constarà de diferents formats, amb enganxines, amb cartells, amb pancartes, i la intenció sobretot és denunciar el masclisme a les festes i d'alguna manera erradicar aquest tipus d'actituds als espais festius. Abans de Festa Major es podrà participar a les recontades, que aquest any han canviat de nom i les coneixerem per les garitades. Seran el 5 d'agost a la plaça del Garito. L'estiu és sinònim d'activitats a la fresca i ara us en portem una amb molta màgia. Es tracta de l'espectacle de circ Entre Dos de la companyia Capicua, una obra que ens transporta a un món imaginari en què no se sap si es dorm o es somia. L'actuació que veureu a continuació va tenir lloc la setmana passada dins el cicle de circ i cinema a la fresca a la Serreta. Un xic de teatre, un polsim d'humor i també circ, molt de circ. Aeri i d'equilibri. Una combinació de poesia i d'història amb esforç físic. Entre Dos és l'espectacle de la companyia Capicua on conviden a entrar un món ple de màgia. En una atmosfera de... De màgia, no? De màgia, sí, de somni. Perquè quan estem jugant Entre Dos, és entre dos mons. El món dels somnis, sí. I de la realitat. I juguem una mica amb aquests dos mons. Són dos mons que apareixen i desapareixen després d'un muntatge de 6 hores. El que m'agrada més és que venim aquí en un lloc, és un lloc obert, muntem l'espectacle, fem l'espectacle, desmuntem i tot desapareix. És una mica, és una màgia, i m'agrada, m'encanta aquesta màgia de que abans no hi era, hi ha hagut i ja no hi és. Però es queda dintre en les almes de les persones. És com que hi ha tantíssimes coses, vull dir, jo mai m'hagués pensat que fent un espectacle de circ estaria soldant ferro i estaria cosint talons, sí. I no, a part de, lògicament, doncs, el treball més físic de circ, de la tècnica de circ que podeu veure. Treballar en el circ és un viatge permanent, comple de fantasia, infants i grans, però també a ells mateixos. Nosaltres ens emportem sempre la satisfacció de veure el públic somrient, emocionant-se moltes vegades, no? Sí, ens emportem això, l'energia del públic, no?, que t'arriba i és el que et dona força per, durant tot l'espectacle, estar, no?, com present i estar a tope. I després també quan te'n vas cap a casa t'emportes aquesta energia, aquesta alegria, no?, dels somriures i les mirades de la gent. Un somni fantàstic en el que no voldrien ser despertats. Aviat celebraran la funció número 100, que tindrà lloc al Festivalet de Circ de Terrassa el 6 de setembre. Seguim parlant de cultura i també del cicle de cinema a la fresca de la Serreta. I és que el dimecres passat es va projectar el western Los Odiosos Ocho de Quentin Tarantino, una barreja de cinema d'intriga i de comèdia negra. A l'estiu, la Serreta es transforma en un cinema a la fresca,
una excusa per sortir al carrer i gaudir d'una bona pel·lícula. Dimecres passat va ser el torn de Los Odiosos 8, de Quentin Tarantino. El motiu que motiva els cardedeuencs és sobretot el fet d'ajuntar-se a l'aire lliure. Pel fet d'estar amb la gent, al cinema a la fresca i tal. No especialment per la pel·li, sinó per l'ambient que hi ha. Estem aquí a l'aire lliure, la pel·li també ens interessa i, bueno, una miqueta tot. La setmana que ve també tornarem. Això del cinema a la fresca ens interessa força. Gaudir del cinema així a l'exterior, doncs jo crec que és un privilegi que tenim aquí a Cardedeu. També perquè venen companys, per després ja poder fer una volta i sí, a veure la pel·li una miqueta també, per veure, informant-me i saber. Alguns aprofiten l'ocasió per recaptar diners per anar de viatge i altres per fer un pícnic. Venem crispetes, llaminadures i begudes. Quedem unes hores abans, anem a comprar el menjar de súper, llavors anem a casa d'algú, fem les crispetes, les llaminadures i tot el que s'hagi de fer, i venim aquí, que un porta la taula, l'altre porta els llibrets i tot això. Bueno, hem sopat a casa i hem portat unes patatetes, uns cacauets de casa per picar i aigua, més que res. Bueno, jo aquesta nit soparé aquí perquè he pensat que així ja tindria un bon lloc per veure la pel·li i això. L'última sessió serà dimecres 27 de juliol, amb la projecció de La Cumbre Escarlata. Així es tancarà el cicle de cinema i circ a la Serreta d'aquest estiu. La Fira de la Música ha tornat un any més als carrers del centre del municipi. Enguany, un dels punts claus ha estat la participació de moltes de les entitats de Cardedeu. S'ha comptat amb 30 músics i tots ells han complert amb el seu objectiu, fer arribar la música al poble. La Fira de la Música torna un any més a Cardedeu per donar l'oportunitat de conèixer tots aquells que treballen en qualsevol ram de la música. Els carrers del centre del poble s'han omplert de gent per escoltar tant a grups amateurs o professionals, escoles de música o fins i tot professors particulars. Per nosaltres, donar-nos a conèixer, perquè tot i que portem temps tocant ell per un costat i jo per un altre, i també junts amb altres formacions, aquesta és una formació nova, és un repertori nou i ens feia gràcia doncs, donar-nos a conèixer. Jo no havia estat mai i la veritat és que bueno, el que els he dit amb elles és ojalà fessin això a més pobles, a molts més pobles. La Fira de la Música engegava els seus motors amb tallers musicals i actuacions infantils i continuava amb el concurs de grups musicals a peu de carrer, on han actuat més de 30 músics. Tots ells han arribat a emocionar, transmetre i divertir a tots els visitants de la fira. Bueno, l'expectativa és passar una bona tarda i que tothom que passi per aquí pugui escoltar les cançons i estar en, bueno, en companyia, anar escoltant altres músics d'aquí que han vingut a la fira, igual que jo, a compartir la seva música. Venim a presentar aquest CD dels nostres temes propis, que és això, el Cucurelles. Venim a fer el Cucurelles aquí a Cardedeu. L'objectiu és que la gent s'ho passi bé i que balli i que gaudeixi la nostra música una mica. Continuem parlant de música, però ara ho fem amb males notícies perquè Cardedeu es queda sense l'Escola de Música Lluís Collell. Després de 34 anys d'història, ha hagut de tancar les seves portes per la baixada d'alumnes i també per problemes econòmics. La direcció diu que el seu plantejament era el d'una escola municipal, però sense ser-ho. Justament per això hem sortit al carrer a preguntar què en pensen els veïns de Cardedeu i si creuen necessari el projecte d'una escola de música municipal. Sí, sí que ho sabem perquè jo sóc alumne i els meus fills també són alumnes i per tant vam rebre la informació de primera mà i de fet vam fer una llista de correu electrònic per tenir informats a tots els pares i de fet volem presentar una instància a l'Ajuntament doncs, reclamant que l'Ajuntament prioritzi una escola municipal de música aquí a Cardedeu.
creo que todo el mundo que quiera ir a hacer música y bueno, eso, pues debería tener algún sitio donde ir, y que lo cierren pues me parece mal. Sí, ho vaig saber ahir, de casualitat. La vaig anar a matricular i just estaven recollint i em van dir que plegava l'escola. Doncs home, sap greu, no? Perquè sobretot si es tracta d'una escola, en aquest cas de música, no? M'imagino que tindrà molta història i bueno, doncs sap greu. Em sembla malament, perquè hi hauria molta gent que deuria anar perquè li agradava la música i si portava molt de temps devia tenir molta gent interessada en la música. Una mala notícia, no sé, no m'ho esperava. I des de que fa 3 anys que estem vivint a Cardedeu i teníem idea de matricular-li ara que farà 5 anys i això, i bueno, va ser una decepció, no? I sap greu, no sé, tampoc no fa molts anys que visc aquí, no? Com per, no sé, saber tota la història, però em va saber greu, sí. Creo que sí que debería haber, porque toda la gente que quiera aquí en Cardedeu, pues, ir a alguna escuela de música se tendría que ir fuera y, no sé, debería abrirse alguna por aquí, Cardedeu. Igual que hi ha un pavelló municipal pels nens que els agrada fer esport, doncs per la gent que li agrada la música, penso que tindria que haver una escola de música municipal. Hauria d'haver una escola de música, de la mateixa manera que hauria d'haver una escola d'arts i oficis, que hauria d'haver una escola de qualsevol altre aire, de qualsevol aire artístic o tècnic o professional, és igual, però hauria d'haver. A mi m'agradaria, si cal o no, no ho sé, però m'agradaria que n'hi hagués alguna, sí. Fa 25 anys, el primer equip del Club d'Handbol de Cardedeu va ascendir a primera estatal, aleshores la segona màxima categoria de l'handbol espanyol. Això va suposar una alegria tant pels jugadors com també pel club i l'afició, però també va ser un gran repte, ja que era un equip completament amateur que havia d'enfrontar-se amb equips que lluitaven per pujar a la Lliga Asobal. Hem recordat aquella època amb l'entrenador d'aleshores, en Josep Massip, i amb 3 exjugadors, en Domingo Cáceres, en Salvador Ribalta i el porter Antoni Vila. Oferim un petit resum on s'explica aquesta victòria de l'handbol Cardedeu, però abans no s'acabi el Cardedeu informatiu podreu veure una entrevista on s'explica els partits que va disputar l'handbol Cardedeu per pujar a primera divisió. L'equip d'handbol del Cardedeu ha pujat a primera divisió. Per aconseguir-ho, l'equip va haver de jugar 2 partits. Fa 25 anys no hi havia divisió d'honor B, que es diu La Plata, i llavors l'equip de Cardedeu va pujar a Primera Nacional, que era com una segona divisió, si parléssim de futbol. No? Això ja es veia venir amb els últims anys que vam jugar amb un entrenador que ens va vindre, que era el senyor Massip, que era el que ens va inculcar doncs, l'esperit guanyador. A base d'anar guanyant uns partits i d'haver-nos classificat, va ser quan vam pujar a Primera Nacional, que vam fer la fase d'ascens a Logroño, i la veritat és que és una cosa que no s'oblida mai. Crec que va ser una època en la qual van coincidir doncs, una sèrie de gent bueno, que no se'ns donava del tot malament, vale? I a més doncs, que érem amics, i ens vam fer amics, i vam fer una pinya. Llavors ens ho passava molt bé, i el fet de passar-nos-ho bé, això es veia a la pista. No? A més va ser molt maco, perquè va haver-hi molt... El que és el poble doncs, va haver-hi molt rebombori, no? I era bueno, un equip que pujava i que era molta gent de Cardedeu. Vam arribar a omplir la grada i bueno, la sensació d'aplaudiment per fer un gol, o sigui, tot això era... Bueno, t'omplia d'orgull de pertànyer al Cardedeu. El handball va ser l'esport que va portar diaris, cada dia sortíem els diaris de Granollers i de Barcelona, i jo crec que vam donar un nom a Cardedeu molt important. Jo només buscava cartells per emportar-me cap a casa, per recordar-me que havíem estat al Cardedeu jugant per tot Espanya. A Canàries, per descomptat, va ser impressionant anar a Canàries, el meu viatge. Cardedeu contra el Telde de les Palmes de Gran Canària. Va ser impressionant, molt maco. Jo, des que vaig plegar aquí a Cardedeu, sempre he estat vinculat. I he estat entrenant, si fa 25 anys, i he estat entrenant fa 25 anys. Jo continuo vinculat, segueixo entrenant, ara entreno el senyor femení B. Soc delegat de Sobal amb el Balonmano Granollers. Fa 4 anys que sóc l'speaker del camp del Granollers. I ara disfruto doncs, dels meus fills veient com fan esport, no? Que també és maco. És una altra època i una altra etapa de la vida. Gracias.
Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge sobre les colònies que van viure diversos nens al Mas de Vilalba durant la Guerra Civil. Després podreu veure una altra batalleta. Tornem, com sempre, el dilluns a partir de 2:15 del vespre. Bona nit.